Continuen els esports aquí al Canal 33. El saludant cordialment des del Palau Blaugrana, on és a punt de començar el partit d'handbol corresponent a la final de la Recopa d'Europa d'handbol, partit de tornada que disputaran el Futbol Club Barcelona contra l'Olímpic de Marsella. Tenim entrevistes, tenim el nostre company Arcadi Alibés a peu de pistes amb Valero Rivera. Efectivament, ens trobem al costat de l'entrenador del Futbol Club Barcelona, Valero Rivera, en el moment que és a punt de començar aquest partit, aquesta final de tornada de la Recopa, en què el Futbol Club Barcelona ha de remuntar 3 gols. Valero Rivera, s'acosta l'hora de la veritat. Quin és l'estat actual físic i anímic dels seus jugadors? Home, espero que el millor de tots. Després veure com el Palau ja està pràcticament ple. Esperem que ells no facin 20 gols i que amb 3 gols sigui suficient. La veritat és que jo veig l'equip amb molta il·lusió i moltes ganes. En el partit d'anada va ser transcendental el factor camp, el públic. En aquests moments estem sentint precisament com els seguidors blaugrana estan animant sorollosament l'equip. Fins i tot tenim gairebé dificultats per entendre'ns. Serà també important en aquest partit de tornada el factor camp? Sí, segur que sí, però jo diria que el més important que va ser allà va ser l'arbitratge. És a dir, nosaltres vam aguantar tota la pressió. Jo crec que ells també l'aguantaran. El que és important és que nosaltres fem un altre gran partit com hem fet allà i que no ens treguin res. Hi ha obsessió per marcar aviat, per agafar avantatge aviat, o s'ha d'anar... Hem parlat que no, hem parlat que tenim 60 minuts per aixecar 3 gols i de mica en mica. Això és important, el que passa és que està claríssim que la sortida també és molt important. Pot ser important l'aspecte defensiu, perquè si el marcador és baix n'hi haurà prou amb 3 gols, si no s'haurà d'anar a 4. Segur. Si no defensem bé, segur que no podem elevar 3 gols. Moltes gràcies i molta sort. Hem parlat amb Valero Rivera, l'entrenador del Futbol Club Barcelona, davant d'aquest partit que és a punt de començar la final de tornada de la Recopa d'Europa. Recordem breument què va passar en el partit d'anada jugat en terreny marsellès el diumenge passat. El resultat final de 23-20 amb què va acabar el partit d'anada disputat diumenge a Marsella no reflecteix amb exactitud el que va passar a la pista. La veritat és que els homes de Valero Rivera van dominar una bona part del partit i van fallar només en els últims 8 minuts, que el Vitrols va aprofitar no només per reduir diferències en el marcador, sinó per agafar aquesta renda final de 3 gols. Els homes de Valero Rivera van fer una primera part molt seriosa, amb un 6-0, una defensa pressionant, i un atac que va donar molt bon resultat, tot i la defensa avançada dels francesos. El Barça va anar gairebé sempre per davant en el marcador, amb mínims avantatges d'1 i 2 gols, que en algun moment del partit es van convertir fins i tot en 3. Els blaugranes van saber frenar la perillosa primera línia francesa, amb homes molt efectius com Bolle, Richardson o el serbi Kuzmanowski. Per contra, van tenir més problemes per frenar el pivot, el veterà internacional Philippe Gardin, que només en la primera part va marcar 3 gols. Amb un 8-9 per al Barça es va arribar al descans. La segona part va començar amb la mateixa tònica. El Barça continuava dominant, però a poc l'Olímpic de Marsella anava agafant confiança gràcies, en gran part, a l'impressionant suport que va rebre dels 6.500 espectadors. El soroll i els constants xiulets d'aquest públic cada cop que els blaugrana agafaven la pilota van acabar desconcertant el conjunt català, que en l'últim minut perdia per 4 gols. Coincidint amb el so del clàxon final, Ferran Barbeito va marcar en contraatac el gol que posava el 23-20, un resultat del tot esperançador. Resultat esperançador, efectivament. Aquí al Palau Blaugrana falten 4 minuts perquè comenci aquesta final, tornada de la Recopa d'Europa, ambient de gala aquí al Palau Blaugrana, més de 5.000 persones per recolzar avui els homes de Valero Rivera. 3 gols d'avantatge porten l'Olímpic de Marsella. Just en el moment que veiem les alineacions, aquests seran els jugadors amb què comptarà avui Valero Rivera, amb el número 1 Rico, el número 16 Barrufet, el número 2 per Òscar Grau, el número 3 Chepkin, el 4 Callaghan, el 5 Enric Massip, el 7 Iñaki Urdangarín, el 8 Olalla, el 9 Hermida, el 10 Rubinho, el 15 Barbeito i el número 17 Bogdan Benta, l'estrella de l'equip de Valero Rivera. Hem vist els àrbitres del partit, que seran els polonesos Zajana i Robleski. I aquesta serà l'alineació que presentarà Milisakovic. Amb el número 1, Martini, el número 12, Diordic, el porter titular, el número 2, Coixat, el número 4 serà per Pascal Jacques, el número 5, Frederic Boll, el 9 serà per Slobodan Kuzmanowski, el jugador serbi d'aquest equip, el número 10, Laurent Mounier, el número 11, Eric Quintin, el número 13, Philippe Gardin,
el pivot, el número 14, Thierry Perret, el número 15, Hassem Bouli, i el número 18 per Richardson, el jugador de color, un home molt perillós, juga de central normalment en aquest equip de l'Olympique de Marsella, i també va fer un bon partit diumenge passat, al pavelló de la ciutat francesa. Aquest és l'entrenador, Mile Isakovic, impressionant el palmarès que té aquest home. Va guanyar la Recopa d'Europa d'handbol amb aquest equip d'entrenador l'any passat, però com a jugador va ser campió olímpic amb l'antiga Iugoslàvia, campió del món, i va guanyar, a més, en 2 ocasions la Copa d'Europa d'handbol amb el Metaloplástica Savage de l'antiga Iugoslàvia. Jugava llavors amb homes molt coneguts pels aficionats catalans, com són Bojovic, actual jugador de l'handbol Granollers, i Vukovic, el pivot que també va jugar aquí al Futbol Club Barcelona. És a punt de començar aquesta final de la Recopa d'Europa, partit de tornada des del Palau Blaugrana, 3 gols amunt per l'equip francès. El Futbol Club Barcelona tindria prou amb 3 gols si l'Olímpic no passa de 20 gols. És per això, ho comentava Valero Rivera amb l'entrevista al principi d'aquest partit, és per això que avui, més que mai, és molt important de fer una gran defensa, que sigui un partit, sobretot de defenses, un partit amb pocs gols. Insistim, si l'Olímpic de Marsella no passa dels 20 gols, el Barça amb 3 gols farà el fet. Ara bé, si l'Olímpic de Marsella passa de 20, es necessitarà guanyar aquest partit per 4 gols. Ha començat aquesta final tornada de la Recopa d'Europa entre el Barça i l'Olímpic de Marsella, el Vitrols. Ataca el Futbol Club Barcelona. Aquest és Urdangarín amb l'esquerra preparada. Li han fet falta. El cop franc és favorable al Futbol Club Barcelona. Enric Masip de central. Obertura per l'extrem, llançament Rubinho, els àrbitres però assenyalen 7 metres. Primer penal favorable al Barça provocat per Òscar Rubinho. Preparat ja a la línia de 7 metres Ángel Hermida. Llançament d'Hermida i primera parada del porter. Ha parat Djordjic. El primer penal llançat per Ángel Hermida. Unes 6.000 persones aquí al Palau Blaugrana que ara fan el que van fer els aficionats francesos en el partit d'anada. Xiular constantment la jugada ofensiva de l'equip rival. Hem de dir, però, que hi ha uns 400 seguidors francesos que han arribat aquest migdia en autocar des de Marsella. Portem 1 minut i 10 segons de partit. Els àrbitres han aturat el cronòmetre, es posa en marxa de nou. Aquest és Kuzmanowski, deixa cap a Richardson. Bull, Richardson, Kuzmanowski, 2 pivots ara per l'equip francès, Garden, i el primer gol marcat pel pivot Philippe Garden. És un home molt perillós. Va fer un bon partit diumenge passat des de la línia de 6 metres. Ara, oportunitat per empatar el partit pel Futbol Club Barcelona. Venta per Beito, ficat també a la línia de 6 metres. Atenció, li han fet falta ara Iñaki Urdangarín, cop franc favorable al Barça.
Aquest és l'entrenador del Barça, Valero Rivera. Hem pogut sentir les seves paraules, està confiat, també ho estan els seus equips, però el Futbol Club Barcelona avui patirà per superar l'actual campió de la Recopa d'Europa, l'Olímpic de Marsella. Li han assenyalat la falta ara a Cardent. Cop franc favorable al Barça. Robinho, Urdangarín. Equip de gala ara pels homes, pel Futbol Club Barcelona. Chepkin. Falta favorable al Barça. Enric Masip. Urdangarín. Masip cap a Chepkin. Intenta el llançament des de 6 metres. Chepkin, li han fet falta. El públic demana l'exclusió de Kuzmanowski. Però la cosa ha acabat amb cop franc. S'ha d'aixugar el parquet del Palau Blaugrana. Mentre veiem la falta repetida, com dos jugadors tenien agafat a Chepkin. Finalment, Kuzmanowski li ha fet aquesta falta decretada pels àrbitres del partit. Benta deixa cap a Iñaki Urdangarín. El llançament d'Urdangarín ha estat aturat pel porter Djordjic. Hem de dir que aquest equip francès té tots els jugadors de la plantilla internacionals, bé amb la selecció júnior francesa, bé amb la selecció absoluta, la majoria d'ells, o bé 10 jugadors que van ser internacionals amb l'antiga Iugoslàvia, com és Kuzmanowski o el porter Djordjic. És un equip molt veterà que supera els 26 anys d'edat mitja. La falta ara comesa sobre el Futbol Club Barcelona. Enric Masip deixa cap a Chepkin, llançament de Chepkin, penal. 7 metres favorable al Barça. Ha provocat aquest 7 metres Chepkin, el jugador rus del Futbol Club Barcelona, i ara serà Enric Masip que intentarà la transformació. Gol d'Enric Masip. El primer gol del Barça en aquest partit. El primer gol marcat per Enric Masip. Atenció als àrbitres. Anul·len el gol. Diuen que han de tornar a llançar a Enric Masip. Exactament el mateix que va passar en el partit d'anada amb Òscar Grau. Llançament de Masip, però ara Masip no ha fallat. Dèiem que va passar exactament el mateix amb Òscar Grau en el partit d'anada disputat diumenge passat a Marsella, quan faltaven 3 minuts. Els àrbitres van repetir un penal d'Òscar Grau, que el jugador català en un principi havia transformat, però que després va errar. Ara, atenció a la falta en atac decretada pels àrbitres del partit, els polonesos Jana i Wróblewski. Oportunitat ara pel Futbol Club Barcelona de posar-se un gol amunt. Pels canvis, Valero Rivera, atac-defensa, surten Chepkin i Benta, seuen a la banqueta Josu Olaya, Òscar Grau. 1-1 en el marcador. Continuen encara aquests 3 gols d'avantatge per l'Olímpic de Marsella. Aquest és Benta, deixa cap a Iñaki Urdangarín, Chepkin. Intentant el llançament, atenció a la primera targeta groga del partit cap a Kuzmanowski. I el cop franc favorable al Barça. Era la segona acció d'aquest estil de Kuzmanowski. Atenció a Barbeito! Els àrbitres assenyalen l'exclusió d'un jugador francès. És Coixart. I posteriorment el penal favorable al Barça després de l'entrada que havia fet Coixart a Barbeito quan es disposava a llançar a porteria. Enric Masip tindrà una nova oportunitat ara de transformar la pena màxima. En cas de gol, el Barça es col·locaria pel davant al marcador. Parada de Djordjic.
Comença inspirat aquest home, Bjordic, amb el cap. Com hem pogut veure en la repetició l'Antida, doncs, Déu-n'hi-do, Enric Masip és un dels homes que llença més potència a l'handbol espanyol. Atenció, ara perdut la pilota al Futbol Club Barcelona. El públic demana la falta sobre Chepkin. Però la pilota ara és per l'equip de l'Olímpic de Marsella. Bull, que intent Richardson. Kuzmanowski, Richardson, Bull, fora. Atenció als llançaments al número 5, Bull. Atenció cap a Chepkin, penal, porter penal. 7 metres. 7 metres. Favorable al Barça. Veiem l'acció repetida. Tots els penals provocats per Chepkin. Atenció, Enric Masip. Llançament de Masip. Gol, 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 Masip. Ha marcat Masip. Veiem des de darrere de la xarxa el gol d'Enric Masip. Bull cap a Richardson. Kuzmanowski. De moment està basant tot el joc l'equip francès per la primera línia. El públic demana la passivitat. Richardson està defensant molt bé de moment el Futbol Club Barcelona. Kuzmanowski, Richardson, Gardena a línia de 6 metres preparat per fer el llançament. No ha rebut la passada de Kuzmanowski. El cop franc favorable a l'Olímpic de Marsella. Ara sí, Garden, i gol de Garden. Dos de dos, Garden. Empat a 2 en el marcador. Enric Masip cap a Benta. Ha perdut ara la pilota al Futbol Club Barcelona. No s'han entès. Atenció al contraatac rapidíssim del Barça i el gol de Bull. Ha marcat Bull. Una errada ofensiva entre Enric Masip i Chepkin. Han perdut la pilota els homes de Valero Rivera i els francesos l'han aprofitat, com veuen vostès en les imatges, amb aquest rapidíssim contraatac de Bull. 2 a 3 en el marcador. Un gol amunt ara pels francesos, que dominen el total de l'eliminatòria per 4 gols. Benta. Ja han fet falta a Benta. Impressionant l'ambient que hi ha avui al Palau Blaugrana. Obertura per l'extrem, pilota per Òscar Rubinho. Aquest és Iñaki Urdangarín i està costant moltíssim al Barça trobar forat a la defensa francesa. Cop franc favorable al Barça. Barbeito cap a Enric Masip. Torna a fer la defensa avançada ara l'Olímpic de Marsella. Aquest és Benta cap a Enric Masip, obertura per l'extrem, Barbeito, penal, i exclusió, suposem, de Kuzmanowski, 2 minuts, Kuzmanowski, superioritat numèrica pel Futbol Club Barcelona i el cop franc que intentarà transformar Enric Masip. Ara Valero Rivera amb superioritat numèrica fa sortir Josu Olaya, a part de Iñaki Urdangarín. 2 homes alts, parcial, bon rebot, gol d'Enric Masip. Ha marcat Enric Masip d'aquesta manera que tornem a veure repetida.
3-3 en el marcador. De nou empat, de nou els 3 gols de diferència per l'Olímpic. Atenció, surt Munier. Xiulets pel número 10. Munier va ser el que va agredir a Iñaki Urdangarín quan faltaven pocs minuts per acabar el partit. En el partit d'anada, a punt de perdre la pilota ara. Hi ha un objecte al mig de la pista, els àrbitres no se n'ha donat. Ara sí, Òscar Grau retira, sembla que és una sabata. Atenció, la jugada ara de Robinho. Sí, efectivament, Antoni Real, veiem com Òscar Grau s'està acordant la sabata que li havia caigut la sabatilla completament. Continua atacant el Futbol Club Barcelona. Enric Masip, Venta, llançament de Venta, la parada del porter, mare meva, el porter Diotis avui, atenció Barbeito, no has de fallar, i el travesser, impressionant, el primer llançament potentíssim de Venta, l'ha aturat el porter Diotis, després la pilota de Barbeito, ha anat a parar el travesser, atenció Barbeito, de nou, gol de Barbeito, gol de Barbeito, no ha fallat ara, no ha fallat Ferran Barbeito. El veiem repetit. Amb quina netedat ha entrat aquesta pilota. 4-3, un gol amunt pel Barça ara. 2 gols amunt pel l'Olímpic de Marsella. En el total de l'eliminatòria. Richardson, Munier, Bull. Recupera l'home exclòs fa 2 minuts l'Olímpic de Marsella. Garrea, línia 6 metres, 2 pivots per l'Olímpic. Ha recuperat Òscar Grau, marxava amb tota rapidesa el pilot blaugrana, però els àrbitres han assenyalat el cop franc favorable a l'Olímpic de Marsella. Osmanowski, Richardson, Bull. Aquest és Munier. Osmanowski, Quintin, Koixar. Llançament de Koixar, aturat Lorenzo Rico, atenció al rebuig. I 6 metres, ha trepitjat Gardén, 6 metres. Atenció ara, el gol no ha pujat al marcador, Enric Masip, al pal. El llançament d'Enric Masip. S'ha d'afinar una mica aquesta punteria. – 4-3 en el marcador, Chepkin, gol de Chepkin! I atenció, 2 minuts ara. 2 minuts a Kuzmanowski. Que ara de nou superioritat numèrica ara per l'Olímpic de Marsella. Aquesta és la jugada repetida. La jugada anterior. 5-3, 2 gols amunt ara. Pel Futbol Club Barcelona. Munier, Bull. Intenta el llançament, Bull, pilota al parc, recupera el Futbol Club Barcelona. Els àrbitres decreten la falta favorable a l'equip francès. Aquí hi ha 6 jugadors, en aquest equip hi ha 6 jugadors en la plantilla de l'Olímpic de Marsella que entrena Mili Isakovic, 6 jugadors que van jugar als Jocs Olímpics de Barcelona i que van aconseguir la medalla de bronze en el Palau Sant Jordi. Atenció ara, pilota al pal, també està tenint mala sort l'equip francès. Ferran Barbeito, Olaya, gol d'Olaya! Ha marcat Olaya en el moment que el Barça es veu en condicions d'empatar l'eliminatòria. 6-3, veiem el gol de Yosu Olaya. Amb quina potència ha llançat Olaya. Ha anat a foradar la xarxa de Djordjic. I el públic animant els homes de Valero Rivera. Ambient infernal aquí avui al Palau Blaugrana. Molt més
més pressionant que no pas el que vam viure diumenge passat a la ciutat francesa de Marsella. Aquí veiem Valero Rivera donant instruccions als seus jugadors. Enric Masip, Benta, Barbeito per l'extrem, Fly, gol, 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 gol! Ha marcat Iñaki Urdangarín, gol anul·lat. Els àrbitres han anul·lat el gol. Suposo que han decretat que... Bé, no es pot veure des d'aquesta repetició que Iñaki Urdangarín ha trepitjat l'àrea abans de deixar anar la pilota. Una jugada d'aquelles psicològiques per intentar aixecar encara més l'espectacle i la moral dels aficionats. Ha perdut la pilota l'Olímpic de Marsella. Atenció, Josu Olaya. Llançament ara de Robinho. Ha fet la passada perfecta Josu Olaya cap a Òscar Robinho. I Òscar Robinho ha marcat un altre gol. Per l'equip de Valero Rivera. Des de l'extrem està jugant molt bé el Barça. Des dels extrems està jugant amb una defensa molt seriosa i un atac on està brillant absolutament tothom, tant els primeres línies com els segones. Ara ha estat la falta d'aquest home de Josu Olaya. 4 gols amunt pel Futbol Club Barcelona, superada ja l'eliminatòria, superat ja el resultat advers del partit Granada. Ja han fet falta ara Garden. El cop franc, l'ha tret Garden, Kurmanowski, llançament de Kurmanowski, que atenta estava ara la defensa blaugrana. Targeta groga, però Enric Masip. 4 gols amunt pels homes de Valero Rivera, que de moment estan jugant amb molta eficàcia, dominant aquest partit, amb el suport incondicional d'aquests aficionats que omplen de gom a gom el Palau Blaugrana. A punt de perdre la pilota l'Olímpic de Marsella. El cop franc favorable a l'equip francès. Atenció al llançament, porten, Déu-n'hi-do, 3 llançaments errats consecutius l'equip francès. Oportunitat ara pel Futbol Club Barcelona d'ampliar encara més l'avantatge en el marcador. Benta torna a defensa avançada ara amb Richardson, és un 5-1. Llançament de Masip, de cintura baix, no se l'esperava ningú. I Enric Masip ha marcat el 8è gol pel Futbol Club Barcelona. 5 amunt al Barça. Hem vist el gol repetit d'Enric Masip, un gol de cintura, molta potència. Garden al pal, mare meva. 4 llançaments als pals i als travessers de la porteria Lorenzo Rico. S'ha de reconèixer també la mala sort que ha tingut l'equip francès ara en aquests minuts. Benta, Enric Masip, Richardson totalment avançat per intentar incordiar al màxim possible els dos primeres línies blaugrana. Enric Masip, i ara els àrbitres han assenyalat passivitat del conjunt blaugrana. Atenció, Garden, el pivot! Ja han fet falta penal. Penal favorable a l'Olímpic de Marsella. Veiem Òscar Robinho. Li ha fet la falta a Philippe Garden. I el pivot francès preparat ja
A la línia de 7 metres hi haurà canvi de porter, surt David Barrufet, un autèntic especialista en parar penals. El públic l'aplaudeix. Atenció, David Barrufet. Finalment serà Bull, serà Bull el que llançarà el penal. Se'n va Bull cap a 7 metres. Davant d'ell David Barrufet. Atenció, pilota al pal i oportunitat pel Barça. El rebut pel Futbol Club Barcelona, Enric Nassip, atenció. Deixa cap a Chepkin. Ferran Barbeito, ara Josu Olaya d'extrem, tornarà a la seva posició, intercanviarà llocs ara. Atac-defensa amb Venta. Venta, llançament de Venta, gol de Venta per l'escaire. I està entrant tot ara el Futbol Club Barcelona. Està entrant absolutament tot. El que llença els homes de Valero Rivera. Quina suspensió de Venta. 9-3 i el públic totalment embogit, recolzant ara el Barça, corejant l'olé, l'olé. Ara ataca. Atenció al gol de Koixar. No estava a la seva posició habitual, Koixar. Ha fet un llançament d'aquells que sorpresa tota la defensa del Barça. 9-4 en el marcador. 5 gols amunt ara pel conjunt blaugrana, que han arribat a portar, han arribat a tenir 6. El cop franc favorable ara el Barça. Chepkin deixa cap a Venta, obertura per l'extrem, Barbeito ha preferit passar cap a Venta, Venta Chepkin, a punt de perdre la pilota, Chepkin recupera, i atenció, la falta d'atac de Chepkin. Es queixa Chepkin, s'ha fet mal a una de les espatlles, s'ha fet mal Chepkin. 9-4 en el marcador, tot i que els àrbitres, veiem l'acció repetida, han assenyalat la falta en atac de Chepkin, que es dol de l'espatlla dreta. Es recupera però el pivot rus. Chepkin s'haurà a la banqueta, perquè el que ha de fer ara el Barça és defensar. Sortirà en el seu lloc Òscar Grau. – 9-4 en el marcador. Valero Rivera ha aprofitat aquests temps per parlar amb els seus jugadors, per donar instruccions. Hem de dir que està seguint el partit pràcticament sempre dret. No passa ni 5 segons assegut l'entrenador del Futbol Club Barcelona. I aquest és l'entrenador Milisakovic, l'entrenador de l'Olímpic de Marsella, els actuals campions de la Recopa d'Europa, que cediran aquest títol al Barça si avui el Futbol Club Barcelona guanya per més de 3 gols. La pilota ha sortit fora, els àrbitres, els polonesos, Janna i Probleski, han assenyalat el fora de banda. Munier, Bull, ara de central. Bull cap a Richardson. L'Olímpic de Marsella ara està jugant amb 2 pivots. Pràcticament tots els jugadors han canviat les seves posicions en atac, és un fet molt curiós. Aquest és Koixar, que jugava d'extrem. Richardson està d'extrem per la part dreta. Hi ha 2 pivots, Munier i Garden. Això vol dir que l'Olímpic de Marsella està tenint molts problemes per superar la defensa del Barça. Ara la falta sobre el pivot francès
i targeta groga a Òscar Grau. 9-4, de moment resultat molt baix que beneficia els homes de Valero Rivera. Recordem, si l'Olímpic de Marsella no passa de 20, amb 3 gols n'hi ha més que suficient com per proclamar-se campió de la Recopa d'Europa. Atenció, Richardson per l'extrem, penal i exclusió d'Iñaki Urdangarín. Dos minuts Iñaki Urdangarín, ara la superioritat numèrica serà per l'equip. Tornarà Barrufet. Francès, torna David Barrufet per intentar aturar el penal. Hem de fer una petita rectificació, no ha estat Iñaki Urdangarín l'esclòs, sinó Robinho. Atenció, és Coixart, 7 metres, David Barrufet davant d'ell. Llançament de Coixart i pilota al pal, valga'm Déu. 7 pilotes al pal, portem comptabilitzades. 6, perdó, 4 en joc, 2 de penal. 9-4, clar que el Futbol Club Barcelona n'ha estavellat 3, El Barça n'ha estavellat 3. Enric Masip, li han fet falta ara a Enric Masip. Cop franc favorable al Barça. 9-4 en el marcador quan falten poc menys de 7 minuts perquè s'acabi la primera part. En directe al canal 33 des del Palau Blaugrana. Enric Masip, llançament de Masip i el gol de Masip. Ha marcat Masip. El Barça no se li pot escapar a aquesta Recopa d'Europa. Els àrbitres havien anul·lat el gol. Els àrbitres havien anul·lat el gol d'Enric Masip. Ara se n'adona el públic. Nosaltres també ens hem adonat. Gol de Masip des de mig camp. La rèplica d'Enric Masip, que ha vist el porter totalment fora de la seva porteria. Estava parlant amb l'entrenador Djordjic i amb quina punteria ha llançat Enric Masip més enllà de la línia del centre del camp, marcant el 10è gol pel Barça. Ara sí, li havien anul·lat el gol a Enric Masip. El gol anterior, finalment, Masip ha marcat d'aquesta manera tan espectacular que hem vist repetida. 10-4, 6 gols amunt pel conjunt blaugrana i el que és més important, l'Olímpic de Marsella amb un marcador molt baix. Molt haurien de canviar les coses, perquè l'Olímpic de Marsella superés els 20 gols que el Barça va marcar en el partit d'anada diumenge passat a Marsella. Enric Masip cap a Urdangarín. Benta, recupera l'home perdut al Barça, surt Robinho. Ha intentat el llançament Benta, li ha fet falta Bull. El cop franc favorable al Barça encara, oportunitat de 11-4. Urdangarín, Enric Masip, cap a Barbeito. Gol! Ha marcat Ferran Barbeito des de la posició de pivot. 11-4 quan falten 4 minuts. Ara perquè s'acabi la primera part. El gol de Barbeito. Bonier. Gardel, Lorenzo Rico ha aturat el llançament de Gardel i pilota pel Futbol Club Barcelona. El Barça està jugant un gran partit, senyores i senyors. El Barça està jugant amb molta tranquil·litat, amb un marcador totalment favorable, amb una defensa amb un 6-0 pressionant, molt efectiva, i unes jugades d'atac que, bé, què es pot dir? Estan marcant absolutament tothom. Estan marcant les primeres línies, estan marcant els extrems, estan marcant els pivots. Ara jugant amb 2 pivots, recupera Ferran Barbeito, Enric Masip, Benta, cap a Chepkin! Fora! El llançament de Chepkin. 3 minuts
això s'acaba. La primera part, volem dir, s'acaba. Atenció, Kuzmanowski, Bull, cap a Richardson. 11-4. Falta en atac de Richardson. Menys de 3 minuts perquè s'acabi la primera part. Atenció, Benta, Enric Massip. Benta, deixa cap Urdangarín. Gol d'Iñaki Urdangarín. Amb l'esquerra, Urdangarín. Ha marcat un altre gol pel Futbol Club Barcelona. Aquest és el jugador basc del Barça. Impressionant l'ambient que hi ha avui aquí al Palau Blaugrana. L'ambient de les grans ocasions. Richardson, Coixart, Munier, 12-4, que poc s'ho podien imaginar els francesos que tindrien aquest resultat. Atenció a l'exclusió d'Òscar Grau. Òscar Grau, 2 minuts a la banqueta, no tornarà a sortir fins la segona part. Superioritat numèrica ara de l'equip francès. Coixart, Richardson, Munier, Coixart, Richardson, Munier, Richardson, cap a Munier, obertura per l'extrem, a punt de perdre la pilota l'equip francès. El públic demana passivitat, s'ha posat molt nerviós ara. Coixart ha llançat a porteria abans de temps. Doncs s'ha posat nerviós, com es van posar nerviosos també els jugadors del Barça, amb 6.500 persones cridant amb tota la seva força, que és el que va passar en els últims minuts del partit d'anada, i partit que també va transmetre en directe al canal 33 des de Marsella. Falten 40 segons perquè s'acabi la primera part, li han fet falta ara a Chepkin. I el Futbol Club Barcelona s'anirà als vestidors amb un marcador del tot positiu. Benta, Enric Massip. Li han fet falta ara a Massip, falten 30 segons perquè s'acabi la primera part. 12-4, 8 gols amunt dels homes de Valero Rivera, que no poden perdre aquesta Recopa d'Europa. Seria la quarta Recopa d'Europa en el palmarès del Futbol Club Barcelona. El Barça la va guanyar el 84, la va guanyar el 85, la va guanyar el 86. I si tot continua igual, la guanyarà avui aquí al Palau Blaugrana. Benta, Ferran Barbeito, Enric Massip. S'ha d'anar però molt en compte amb l'equip francès. És un equip molt experimentat. Atenció, Massip, gol, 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 gol! Ara sí ha entrat el fly, ara sí ha entrat, ara sí Enric Massip ha enviat la pilota al fons de la porteria. 13-4, 9 gols d'avantatge. Fa més de 17 minuts que el conjunt francès no marca. Un segon perquè s'acabi aquesta primera part. Llançaran ara a pilota parada el conjunt francès. Surt Benta a defensar. Els homes més alts de Valero Rivera ara formant la tanca defensiva. I atenció, serà probablement Bull o Coixart el que intenti fer el llançament. I gol! Ha marcat Richardson. Ha marcat Richardson. Aviam, els àrbitres... Es reclamava a veure si el gol era vàlid. Els jugadors del Barça diuen que no. Un gol que ens recorda el que va marcar Chepkin davant del Elgorriaga Vidasoa, que va ser anul·lat. De moment el gol no ha pujat al marcador. El que passa és que hem vist un dels àrbitres assenyalant el gol. Aquí està el nostre dubte, que un dels àrbitres l'hem vist assenyalar el gol.
però de moment no puja al marcador. Veiem la repetició, Richardson llançant a porteria. Fernando Barbeito. Diríem que no ha aixecat el peu Richardson. És difícil d'apreciar. De moment ara el gol sí ha pujat al marcador, 14. Veiem la repetició. Richardson en aquest moment té la pilota a la mà i té els dos peus en l'aire. S'ha d'enfilar, seria enfilar molt prim, però el gol no seria legal. No seria legal. El que passa és que aquests gols són molt difícils d'anul·lar. El Futbol Club Barcelona li van anul·lar un gol a Irún. Però, en fi, Arcadi Oliver sembla que al final han acceptat els jugadors del Barça el gol que ha pujat al marcador. Sí, no els ha quedat més remei. Hem de dir que Valero Rivera, de seguida que ha vist que els àrbitres donaven validesa al gol, no ha volgut discutir, s'ha anat directament cap als vestidors, mentre que alguns jugadors, particularment Fernando Barbeito, s'han quedat una estona discutint a la taula per intentar fer veure que el gol no era vàlid. Al final, però, els àrbitres han donat el gol com a vàlid, però, com comentàvem, qui menys ha protestat, és a dir, no ha protestat gens, ha estat Valero Rivera, que només veure que els àrbitres donaven el gol com a vàlid s'ha anat escopetejat ja cap als vestidors. És un d'aquests gols difícils d'anul·lar. Amics, anem a fer una petita pausa. Recordem, el Barça està guanyant de moment 13-5. Fem una petita pausa, tornem de seguida des del Palau Blaugrana. De nou des del Palau Blaugrana, final de la Recopa d'Europa. Arcadi Olivés, alguna entrevista? Sí, estem al costat de la banqueta del Futbol Club Barcelona, és a punt de començar aquesta segona part. Òscar, no volen ja parlar perquè és el partit a punt de començar, ens indiquen que ens apartem, perquè és a punt de començar la segona part. Hem de dir que hi ha molta expectació i que fins i tot han arribat jugadors del Futbol Club Barcelona. Stoichkov i Guardiola són en aquests moments a la llotja, i això ha fet que hi hagi també un gran rebombori a la graderia. Els hem vist, efectivament, a Stoichkov i a Pep Guardiola des de la llotja del Palau Blaugrana, seguint en directe aquesta final de la Recopa d'Europa d'handbol. Sembla que hi ha problemes ara amb els àrbitres i els jugadors francesos. Atenció, Antoni Real. Sí, endavant, Arcadi. Atenció, s'ha trencat un fluorescent. S'ha trencat un fluorescent i això fa que de moment el partit no pugui començar. Veiem efectivament un dels fluorescents del Palau Blaugrana que s'ha trencat. És per això que els àrbitres han decidit començar una mica més tard. Estan recollint les restes d'aquest fluorescent, els vidres que han pogut quedar al parquet del Palau Blaugrana, i imaginem que d'un moment a l'altre començarà aquesta emocionant segona part de la final de la Recopa d'Europa d'handbol, partit de tornada. De moment el resultat 13-5, 8 gols de diferència pels homes de Valero Rivera, que de moment tenen solventada l'eliminatòria. Recordem, el partit d'anada va acabar amb el resultat de 23-20. Hem de dir que els àrbitres estan controlant personalment l'escombrada dels vidres del fluorescent, perquè és evident que pot haver-hi un cert perill, només que quedi un petit tros de vidre, i s'ha controlat que la pista quedi absolutament neta de qualsevol vidre. És impressionant l'ambient que hi ha aquí al Palau Blaugrana mentre veiem com s'estan recollint aquests trossos de vidre del fluorescent que ha caigut del Palau Blaugrana. El partit, aquesta segona part, començarà d'un moment a l'altre. Mentrestant, el públic s'ho està passant d'allò més bé, fent la tradicional ona mexicana. Aquests són els seguidors francesos.
Insistim, han viatjat fins a Barcelona uns 400 seguidors que han arribat amb autocar aquest migdia procedent de Marsella. Marsella està relativament a prop de Barcelona, uns 530 quilòmetres, tots d'autopista. El viatge és bastant còmode. 13-5. Comença just en aquests moments la segona part del partit de la Recopa d'Europa d'handbol. Partit de tornada en directe al canal 33. De moment guanya el Barça 13-5. Al Barça no se li pot escapar a aquesta Recopa d'Europa. Garden des de 6 metres. Atenció a la falta decretada pels àrbitres. Garden ha trepitjat l'àrea. La pilota així doncs pel conjunt blaugrana. 13-5. El públic animant, cridant amb força els jugadors de Valero Rivera. Iñaki Urdangarín deixa cap a Venta. Obertura per l'extrem, Barbeito. Gol, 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 gol. L'ha clavat Barbeito. Quin partit està fent l'extrem blaugrana. Ferran Barbeito, veiem l'acció repetida. Envia la pilota al fons de la porteria, 14-5. 9 gols amunt. 9 gols del Futbol Club Barcelona. Richardson cap a Bull. El 6-0 pressionant del Barça. Kuzmanowski i el llançament ara inapel·lable del jugador serbi. És el primer gol que marca Kuzmanowski en aquest partit. La ràbia de Lorenzo Rico, que ha estat a punt d'aturar el potentíssim llançament de Kuzmanowski. Veiem ara el 3-2-1 defensiu del conjunt francès. Portem 2 minuts d'aquesta segona part. Urdangarín, llançament d'Urdangarín. El cop franc favorable al Barça. Tres recopes d'Europa ha guanyat el Barça. L'any 84, 85 i 86. Una Copa d'Europa l'any 91 contra el Ploreter de l'antiga Iugoslàvia. 13 lligues i 5 Copes del Rei i 5 Supercopes. S'ha tornat a aturar el joc. Els àrbitres el reprendran just en aquest moment. Enric Masip cap a Venta. Continua el 3-2-1 defensiu de l'Olímpic de Marsella. Els àrbitres havien assenyalat el cop franc quan Kuzmanowski, molt ràpid i molt espavilat ell, ha intentat robar aquesta pilota. Masip, Venta, llançament de Venta, gol, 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 gol de Venta! Gol de Venta! Insistim, està entrant absolutament tot. L'entrenador de l'Olímpic de Marsella ha canviat el porter. Ha sortit Bruno Martini. Però ni Bruno Martini, també internacional amb la selecció francesa, es veu capaç de frenar els llançadors blaugranes. Aquest és Mounier. Kuzmanowski cap a Garden. Ja han fet falta ara el pivot francès. Bull ha intentat la passada de gol ara. Bull cap a Pascal Jacques. Kuzmanowski cap a Bull. Mounier. Llançament de Kuzmanowski. Atenta estava la defensa blaugrana, Enric Masip en concret. Aquest és Richardson, de moment assegut a la banqueta. Kuzmanowski, llançament de Kuzmanowski. Al fons de la porteria, però els àrbitres havien assenyalat abans del llançament el cop franc favorable al conjunt francès. Portem 4 minuts d'aquesta segona part. Mounier. Atenció, 2 minuts. 2 minuts a Òscar Grau. 2 minuts a Òscar Grau.
Superioritat numèrica ara del conjunt francès. Quina festa que es viu avui al Palau Blaugrana. Quina festa, la festa de l'handbol blaugrana, la festa dels homes de Valero Rivera. Gol! Ni l'ha vist Lorenzo Rico. Atenció a aquesta defensa, Ho dèiem al principi de la transmissió, no s'hi va la badar amb aquest equip francès perquè no ha baixat la guàrdia en cap moment. Ni la baixarà. Són homes molt experimentats. Venta, Enric Massip, Barbeito, no ha trobat forat Ferran Barbeito. La falta ara sobre Barbeito i Chepkin preparat ja per fer efectiu el cop franc. 5 jugadors de pista contra 6 per exclusió d'Òscar Grau. Venta, han fet falta Venta, inferioritat numèrica dels homes de Valero Rivera. Venta deixa cap a Chepkin. I el cop franc encara pel Barça. No para de cridar la gent, no paren de cantar. Gol, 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 gol! Gol de Venta! Ha llançat amb potència, baix, poc col·locat, la veritat sigui dita, però la pilota ha rebutjat. Ens ha semblat que ha anat a parar els peus del porter. I d'aquí dintre, al fons de la xarxa. El llançament de Venta, 16-7 en aquests moments. Atenció, ataca l'Olímpic de Marsella. Aturada perfecta, Lorenzo Rico. Venta està sent un dels homes més efectius a l'hora de llançar a porteria. Ha llançat 5-6 vegades només, però ha marcat 4 gols. 16-7. Oportunitat ara de posar-se 10 gols amunt. 10 gols amunt al Futbol Club Barcelona. Ja no hi ha inferioritat, s'ha acabat els 2 minuts d'exclusió i ja tornen a estar els dos equips amb el mateix nombre de jugadors. Ha sortit efectivament Ferran Barbeito a la pista, així doncs el Barça ha sabut solventar perfectament la inferioritat. Gol, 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 gol! Les estan clavant totes, absolutament totes. Increïble la suspensió de Venta. Increïble el llançament de Venta. No se l'esperava ningú. I ha llançat baix, clavant la pilota al fons de la xarxa. 17-7, 10 gols amunt. Lorenzo Rico aturant el llançament de Pascal Jacques. 10 gols amunt. Atenció, perquè sembla que Venta s'ha lesionat a la mà. En aquests moments li estan aplicant el fisioterapeuta del Futbol Club Barcelona. Està intentant solucionar els problemes que té Venta a la mà. Feia uns gestos de molt dolor, però sembla que podrà continuar el partit. Màxima efectivitat de Venta en aquest partit. Porta 5 gols. Bogdan Venta. Ataca l'Olímpic de Marsella. Bull cap a Munier. I el llançament de Kochar ha anat fora. Pilota pel Futbol Club Barcelona. Hem vist, mentre presenciaven la imatge de la lesió de Venta, els àrbitres han exclòs Enric Massip, per la qual cosa hi ha 5 jugadors de pista només del Futbol Club Barcelona, quan no feia ni un minut que havia sortit Ferran Barbeito. Atenció, Grau! La parada del porter Chepkin! Una altra parada, 2 parades consecutives ara de Diordic, que ha tornat a sortir a defensar la porteria del seu equip. 2 parades molt bones consecutives. Bull, Lorenzo Rico també. Ara la jugada de porters. Primer de Diordic, després de Lorenzo Rico. Déu-n'hi-do també Rico. La parada que ha fet el llançament de Kochar. 17-7, 10 gols amunt pel Futbol Club Barcelona, i el que sí gairebé és impossible
és que l'Olímpic de Marsella passi de 20. Vaja, en porta 7, En porta 7, n'hauria de marcar 13. Atenció, ara Bull! Lorenzo Rico, amb vena, atenció, Ferran Barbeito, sol! Llançament de Ferran Barbeito, li han fet falta a Enric Quintín. S'anava sol Ferran Barbeito, li ha sortit pel darrere, com poden veure en aquestes imatges, Quintín, i li ha fet aquesta falta. Els àrbitres han assenyalat. Torna Enric Massip. Cop franc, just en el moment que s'incorpora Enric Massip a la jugada ofensiva del Barça. 17-7. 17-7, portem gairebé 10 minuts d'aquesta segona part. Enric Massip deixa cap a Urdangarín, llançament d'Urdangarín a la creueta. Atenció al contraatac rapidíssim de l'Olímpic de Marsella. Coixart deixa cap a Quintín, Rico! I el rebuig de Richardson, però no ha pogut fer res Lorenzo Rico. Déu-n'hi-do, però, la primera parada que ha fet Rico. Aquí la veiem repetida la jugada. Quintín llançant, parada de Rico, el rebuig per Richardson, que ha marcat el 8è gol del seu equip. 17-8, 9 gols amunt ara. El conjunt blaugrana, 6 en el total de l'eliminatòria. Ha perdut la pilota Chepkin, recupera Venta, Enric Massip, llançament de Massip, la pilota un xic desviada. Oportunitat ara pels homes de Valero Rivera, pels homes del Marsella. Kuzmanowski, li ha fet falta Kuzmanowski, però els àrbitres finalment assenyalen falta en atac del jugador serbi. a 8. Portem 11 minuts a la segona part. Una doble mixta veiem ara de Quintín sobre Venta i de Richardson sobre Enric Massip. Urdangarín. Li han fet falta Iñaki Urdangarín. És impressionant l'ambient que hi ha avui aquí al Palau Blaugrana, de veritat. És impressionant l'ambient de les grans ocasions. Més de 6.000 persones han entrat aquí al Palau Blaugrana avui, que té un aforament per unes 5.500 persones. Venta! Gol de Venta! Venta superant la defensa amb una jugada individual i superant posteriorment Diordic. Que bé que està jugant Venta avui. Observin com ha triplat materialment a Pascal Jacques i ell solet ha marcat el 6è gol en el seu compte particular. Atenció ara al gol de Quintín. Aquest és l'entrenador de l'Olímpic de Marsella. Insistim, un home que com a jugador ho ha guanyat tot. Va ser campió olímpic amb Iugoslàvia, va ser campió del Mundial d'handbol, va ser campió de la Copa d'Europa amb la metaloplàstica Savage, amb Vujovic i amb Vukovic. I va ser campió de la Recopa d'Europa l'any passat com a entrenador de l'Olímpic de Marsella, però aquest any ho tindrà negre. Aquest any ho té molt negre per revalidar aquest títol, perquè falten només 17 minuts perquè s'acabi el partit. El Barça guanya 18-9 i a més el penal és favorable al conjunt de Valero Rivera. Fora! La pilota d'Enric Massip s'ha sortit per l'esquerra de la porteria de l'Olímpic de Marsella. Ara ataca el conjunt francès. Aquest és Quintín, deixa cap amunt Mounier. Quina defensa la del Futbol Club Barcelona. Richardson, cop franc favorable al Barça, a l'Olímpic, perdó. Nou gols amunt
6 en el total de l'eliminatòria. Richardson cap amunt. Fora. Els àrbitres, però, assenyalen el cop franc. Aviam, 2 minuts. A Òscar Grau, 2 minuts. Sí, hi haurà exclusió, Veiem la repetició. Bull havia fet el llançament ja. I atenció, clar, efectivament és la tercera. La tercera d'Òscar Grau. No podrà tornar a la pista. No podrà tornar a la pista Òscar Grau després de la tercera exclusió de 2 minuts. 18-9. El Barça, però, recuperarà un home d'aquí 2 minuts, Recuperarà un home d'aquí 2 minuts. Exactament en el minut 15 i 31 segons. Aquest és Bull, deixa cap a Richardson. Bull, Quintín, inferioritat ara pel Barça. Estan només jugant per la primera línia. Ara passen per l'extrem, atenció al fly, no ha arribat la pilota. El Richardson, contraatac del Barça, Enric Masip, inferioritat numèrica pel Barça, inferioritat numèrica, Masip, atenció, Barbaita, gol! La falta ara sobre Òscar Robinho. De Coixar, 2 minuts per Pascal Jax. Li han fet falta a Òscar Robinho just en el moment que anava a llançar a porteria, la veiem repetida. La falta, això sí, és una falta més d'exclusió i de penal que no pas l'anterior d'Òscar Grau. Perquè, atenció, Venta, llançament de Venta! Gol de Venta! Espectacular, el gol marcat de penal per Venta. Fent aquest gir. Saben una cosa? Ens hem recordat ara d'Àngel Rovira, exjugador del Futbol Club Barcelona, que llançava els penals, si no recordem malament, d'aquesta manera. Venta ha estat rebut com un autèntic heroi a la banqueta, felicitat per tots els seus companys. 19-9, 10 gols amunt, i ara 9. Ha marcat Eric Quintín. El Barça, però, està dominant a plaer aquest partit. És tan gran l'ambient i són tants els crits que Valero Rivera ha de parlar pràcticament a l'orella dels seus jugadors per donar les instruccions perquè pràcticament no el senten. Mentre hem vist repetit l'espectacular gol de Venta de penal. Atenció, Iñaki Urdangarín, aturada de Diordic, recupera l'Olímpic de Marsella. Bull estava molt atent a la jugada. Munier, atenció, Quintín, falta en atac de Munier, pilota pel Barça. ...19-10, 9 gols amunt quan falten 15 minuts perquè s'acabi. Veiem l'acció repetida de Munier, atenció, Chepkin! Penal! N'ha provocat 4 ja. I el Barça que ja està en superioritat numèrica perquè han passat els 2 minuts després de l'expulsió de Grau. Chepkin provocant un penal, atenció, Venta, un altre cop amb la pilota, Venta, gol, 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 gol de Venta! Dos penals Venta i 6 gols en joc. 8 en total, màxim anotador. Bogdan Venta, l'estrella del Futbol Club Barcelona. 20-10, atenció, Bull, llançament de Bull. Aturada de Lorenzo Rico. Per què no van jugar així davant l'Elgorriaga Vidasoa? La pregunta del $1.000.000. El Barça no té opció a la Lliga ASOBAL. Va perdre incomprensiblement d'un gol aquí. Gol! Ara, Olaya! Gol d'Olaya! Quin equip té Valero Rivera! Quin recital d'handbol! Veiem ara el gol repetit d'Olaya. Un equip, l'equip
que ha demostrat el millor vol, està totalment apartat de la lluita pel títol de la Lliga Sobal. La injustícia del sistema de competició del play-off. De vegades l'equip més regular aquest any no serà el campió. Munier deixa cap a Richardson. Bull, Quintín, llançament de Quintín, el gol de Quintín. Porta 3 ja Quintín consecutius des del seu lloc. La passada de Bull cap a Quintín i el gol de Quintín superant Lorenzo Rico. 21-11. Falten 8 minuts perquè s'acabi el partit. El Barça a un pas de proclamar-se campió de la Recopa d'Europa d'handbol. Venta cap a Òscar Rubinho. Llançament de Venta, parat ara Diordic. El rebuig anat per Òscar Rubinho, els àrbitres però donen la pilota a l'equip francès. Gauchard cap a Kuzmanowski. Quintín, aquest és Bull. Munier, Kuzmanowski. Ha intentat la passada de gol de Kuzmanowski cap a Garden. Està molt ben vigilat avui el pivot francès. Quina defensa. Quina defensa tan impressionant la que ha fet avui el Futbol Club Barcelona. Hem vist Valero Rivera una mica més tranquil. L'hem vist fins i tot com reia. Atenció, Munier. Bull. Kuzmanowski, Munier, Kuzmanowski. El 6-0 pressionant del Barça. Kuzmanowski, perfecta l'acció de Chepkin, pilota pel Barça. No. Ha recuperat Quintín. Munier. 10 gols amunt del Barça. Llançament de Munier a trobar Lorenzo Rico. A més a més, Lorenzo Rico està fent una gran actuació també sota els pals. Quin partit també Lorenzo Rico. Tot el Barça, tot. Està jugant molt bé. – 21-11, 10 gols amunt. El públic cridant olé, olé, olé. Ara és Ferran Barbeito, Enric Masip. Atenció a aquesta passivitat, Gol d'Olaya! Gol d'Olaya! Perfecte! La suspensió, el llançament potentíssim d'Olaya. És el tercer gol d'Olaya. Observin quina suspensió. Descol·locant la defensa, descol·locant el porter. Semblaven adormits els jugadors francesos. Atenció a Bull. 22-11. 11 gols amunt. Ara pel Futbol Club Barcelona a punt de conquistar la Recopa d'Europa. L'Olympique de Marsella ha estat totalment despistat. Han perdut ara una pilota en atac. Oportunitat ara pels homes de Valero Rivera de col·locar-se 23-11. 23-11 si acaba en gol aquesta jugada ofensiva. Resultat d'escàndol si tenim en compte que estem parlant d'una final de la Recopa d'Europa. Atenció, ha llançat Venta i ara recupera l'equip francès. 22-11. Falten 10 minuts just en aquest moment. Lorenzo Rico continua parant-ho tot. Atenció al contraatac. Venta, se'n va! Gol de gol, el pal! L'hem vist dintre, A la banqueta també han cridat gol. A la banqueta i gairebé tota la graderia. És el 7è pal del Barça. Atenció ara al gol de Quintín des de 6 metres. El quart gol del número 11, Eric Quintín. Ha estat un partit on hi ha hagut també, tot s'ha de dir, hi ha hagut molts pals, molts travessers, sobretot a l'equip francès. No sé si recordaran la primera part. L'equip francès ha passat per un moment d'errar constantment llançaments
llançaments, pilotes que han anat a parar o bé al pal o bé al travesser de la porteria de Lorenzo Rico. Ara no s'han posat d'acord ni Richardson ni Kuzmanowski. Els àrbitres, però, donen la pilota a l'Olímpic de Marsella. 22-12, 10 gols amunt pel Futbol Club Barcelona, quan falten just en aquests moments 8 minuts perquè s'acabi el partit. Munier. Ara la falta en atac de Munier. I pilota pel Futbol Club Barcelona. Lorenzo Rico. Enric Massip repartint el joc. Ara li fan una mixta, com també li fan a Yosu Olaya, a Urdangarín. Recupera Cherkin, gol de Cherkin! Gol de Cherkin des del pivot, ha llançat Iñaki Urdangarín. El rebuig ha anat a parar les mans del pivot rus. No s'ho ha pensat dues vegades, ho veiem repetit tot. Primer, llançament d'Urdangarín i el rebuig per Cherkin, marcant el gol número 23 pel Futbol Club Barcelona. Gols amunt ara pel Barça, insistim, un resultat, una autèntica golejada, si tenim en compte que és una final de la Recopa d'Europa. Ara el gol d'aquest jugador que s'ha fet mal, pensem que és Coixart. És efectivament Jean-Jacques Coixart, s'ha fet mal en el moment de caure a terra, el recupera Coixart ràpidament. Veiem el llançament potent de Coixart. I des d'un altre angle, la repetició de l'últim gol francès. 23-13, falten 6 minuts i mig perquè s'acabi el partit. Veiem la doble mixta ara, llançament d'Olaya. La pilota ha estat molt desviada. I veiem ara Lorenzo Rico parlant, ha creuat tot el camp Lorenzo Rico per parlar amb Yosu Olaya. Hi ha una confiança total i absoluta en els jugadors blaugrana, no només de que guanyaran aquesta competició, sinó que acabaran fent-ho amb un domini total i absolut sobre l'equip francès. Atenció, ara hi haurà una exclusió d'Iñaki Urdangarín. Valero Rivera no hi està gens d'acord. No és Iñaki Urdangarín, és Robinho. Hem vist, efectivament, Valero Rivera protestant l'acció dels àrbitres. Ens ha sorprès també bastant a nosaltres aquesta exclusió. 23-13, 10 gols amunt pel Barça, que ara juga amb un home menys. Llançament de Coixart, aturat Lorenzo Rico. I continua el festival blaugrana. Ara ja més tranquil l'equip de Valero Rivera, sense posar-se nerviós, amb tota tranquil·litat del món. El crono juga al seu favor ara. Enric Massip, llançament de Massip, gol de Massip. Gol de Massip. En porta 5, 2 de penal. El veiem repetit Enric Massip. Quin gol ha fet Enric Massip des de mig camp a la primera part. 24-13. 11 gols. I el més important de tot, 5 minuts perquè s'acabi el partit. Atenció al llançament de Quintín. Ha acabat al fons de la xarxa. És el màxim anotador, en aquesta segona part de l'Olímpic de Marsella. Des de l'extrem, Quintín.
enviant la pilota al fons de la porteria. Atenció, observin en aquesta imatge la doble mixta que fa el conjunt francès. Venta, Olalla, llançament d'Olalla, gol d'Olalla! Festival de Blaugrana, insistim, no ens cansarem mai de repetir aquesta paraula. Avui és un dia màgic aquí al Palau Blaugrana. El Barça tornarà a conquistar la Recopa d'Europa, un títol europeu, després que l'any 91 guanyés la Copa d'Europa. 25-13, falten 4 minuts perquè s'acabi el partit. Ha tornat Òscar Rubinho, novament doncs els mateixos jugadors per cada equip. A punt de perdre la pilota a l'Olympique de Marsella, anomenat també Vitrols. Se l'anomena Vitrols perquè, atenció ara a l'exclusió d'Iñaki Urdangarín, ara sí, no ens equivoquem, és Iñaki Urdangarín. Mentre veiem una imatge del trofeu que aixecarà d'aquí pocs minuts Lorenzo Rico i la resta de jugadors del Futbol Club Barcelona. La Recopa d'Europa. Ara la falta en atac, perdó, la falta del Futbol Club Barcelona, Enric Masip, 2 minuts també, atenció perquè la superioritat numèrica del Vitrols ara serà de 2 jugadors. Dèiem que l'anomenen Vitrols també, perquè Vitrols és una petita localitat que hi ha al costat de Marsella i va ser on va néixer aquest equip d'handbol, que uns anys després va ser absorbit per l'equip de futbol de l'Olympique de Marsella, l'equip que fa uns dies va estar sancionat per la Federació Francesa de Futbol amb la pèrdua de categoria. I el seu president també, Bernard Tapie, el germà de Bernard Tapie, és el president d'aquesta secció. De la secció d'handbol del Marsella, va guanyar la Recopa d'Europa l'any passat i aquest any cedirà aquest títol davant del Futbol Club Barcelona. Falten 3 minuts perquè s'acabi el partit. Guanya el Barça 25-13. 3 minuts per proclamar-se campions de la Recopa d'Europa. La quarta Recopa d'Europa que el Barça guanya en la seva història. Hem de recordar que aquesta competició internacional la va començar guanyant l'handbol Granollers. Ferran Barbeito. 4 jugadors de pista ara contra 6 de l'Olympique de Marsella. Ha perdut el Barça la pilota, atenció, se'n va en contraatac. Coixart, li han fet falta. Els àrbitres assenyalen el cop franc favorable a l'Olympique de Marsella. Falten ara 2 minuts perquè s'acabi el partit. 25-13. 12 gols, màxim avantatge en aquest partit. I ara 11. Ha marcat Coixart. 25-14 és el resultat en aquests moments. 1 minut i mig perquè s'acabi el partit. El Barça a punt de proclamar-se campió de la Recopa d'Europa. Va perdre 23-20 en el partit d'anada. Han tornat ja Urdangarín i Masip. Atenció, ara recuperen els 2 homes perduts. Ara el Barça just en el moment que els àrbitres anulen el gol de l'extrem francès, tot decretant el cop franc. És Sajana i Probleski, polonesos ells, encarregats de xiular aquest partit. Ara ha sortit la pilota fora, 25-14, el públic s'aixeca. Tot el públic del Palau Blaugrana cridant campions, campions, campions. Tothom aixecat. Falten 30 segons perquè s'acabi el partit. El nostre company Arcadi Olivés preparat ja a peu de pistes del Fly per fer les entrevistes de rigor. Han intentat acabar aquest partit amb un Fly com ho van fer en aquella Recopa guanyada
davant del Slovan Doboj, l'any 84. Iñaki Urdangarín, gol, just en el moment que s'acabava el partit. Ha marcat Urdangarín. No sabem si pujarà o no el marcador, és el de menys. El Barça s'ha proclamat campió de la Recopa d'Europa d'handbol. La quarta Recopa que guanya el Barça. Aquí tenen la imatge d'alegria dels jugadors blaugranes. Atenció, Arcadi Alibés, hi ha la possibilitat de fer alguna entrevista aquí a peu de pista. Sí, intentarem parlar amb Enric Massip. Enric, enhorabona. Hola, moltes gràcies. Bé, ha estat una tarda inoblidable, un ambient com feia molt temps que no La veritat és que el partit ha sigut increïble. Me'n recordo fa 3 anys quan vam guanyar la Copa d'Europa i em sembla que això ho supera. I la veritat és que el marcador ha sigut increïble. Després de superar tant avantatge, acabar guanyant de 12 gols és increïble, la veritat. El suport del públic ha estat fonamental. Tot el partit animant. Jo mai ho havia vist. Moltes gràcies. Gràcies, enhorabona. És increïble l'ambient que hi ha aquí al Palau Blaugrana. Ens costava sentir les paraules d'Enric Massip a punt de lliurar el trofeu de la Recopa d'Europa als membres de la Federació Europea d'Handbol, que entregaran el trofeu al capità del Barça. Aquesta és l'altra cara de la moneda. Els aficionats de l'Olímpic de Marsella. Estem al costat d'Òscar. Òscar, un ambient increïble, no? Sí, la veritat és que amb aquest ambient no es podia perdre. I després el que va passar a Marsella, jo crec que hem merescut guanyar aquesta final. Es parlava de 2, de 3, de 4, al final han estat 12 gols de diferència, una cosa gairebé increïble en una final. Sí, amb aquest ambient ens han portat en volandes i realment hem demostrat que són el millor equip. Gràcies. Enhorabona. Se'n va celebrar amb la resta dels seus companys aquesta victòria. Les paraules del pivot del Barça, Òscar Grau. El públic cridant, animant, felicitant-se uns als altres, els jugadors de Valero Rivera. Un equip que ha fet una gran temporada, la millor de tota la història, però que ha quedat despenjat de la Lliga per culpa de 2 partits que va perdre davant l'Elgorriaga Bidasoa. En canvi, el Futbol Club Barcelona va guanyar tots els partits de la Recopa d'Europa. Només va perdre un. Diumenge passat contra l'Olímpic de Marsella. El va perdre per 23-20, 3 gols d'avantatge, que s'ha vist capaç avui de superar amb un extraordinari partit, amb un recital d'handbol, el que han fet avui Lorenzo Rico i els seus companys. Entreguen en aquests moments al president de la EHF el trofeu de campió de la Recopa d'Europa a Lorenzo Rico. El capità del Barça aixecant el trofeu més esperat aquest any. Lorenzo Rico amb la Recopa d'Europa. No hi haurà Lliga, però hi ha hagut Copa del Rei i hi ha hagut trofeu intercontinental. El Barça ha guanyat aquesta Recopa d'Europa d'una manera brillant amb l'Olímpic de Marsella, superant l'Olímpic de Marsella per 26-14. 16 gols de diferència en una final de la Recopa d'Europa. Valga'm Déu, quin recital, insistim, el que ha fet avui el Barça de Valero Rivera. Han donat ja la volta d'honor a aquest Palau Blaugrana als jugadors del Barça. Ara hi haurà la fotografia de tot l'equip amb el trofeu. Intentarem fer alguna entrevista més, és molt difícil perquè tots els jugadors estan al centre del Palau Blaugrana. Veiem també Eugeni Serrano, hem de fer un homenatge especial a aquest home. Es retira de la competició Eugeni Serrano, no tornarà a jugar un partit en actiu, es retira aquest any, no ha pogut jugar aquest partit perquè estava lesionat. I aquí tenim els aficionats del Marsella aguantant estoicament aquest ambient de gala, aquest ambient de festa al Palau Blaugrana. El nostre company Arcadi Alibés intentant
fer alguna entrevista al centre de la pista del Palau Blaugrana. Sí, estan els jugadors esperant l'entrenador Valero Rivera per fer la fotografia, i ara aquí tenim ja Valero Rivera, que rep també l'aplaudiment del públic i que es disposa, doncs, a situar-se també per fer-se la fotografia amb aquest trofeu, amb la Recopa d'Europa. Valero Rivera, que estava dins dels vestidors, l'ha anat a buscar Lorenzo Rico. Aquí el tenen, l'entrenador que ha aconseguit més trofeus per la secció d'handbol del Barça, Valero Rivera. I aquí la foto més esperada, tota la plantilla del Barça amb el trofeu aconseguit avui aquí al Palau Blaugrana. Valero, un ambient increïble, no? Sí, la veritat és que és molt maco. És allò que mereix passar malament uns dies per valorar això. Compensa això, sens dubte, la decepció de la Lliga, no? Sense dubte. Les paraules de Valero Rivera aquí aixecant la Recopa d'Europa. I aquí els aficionats blaugrana celebrant aquest trofeu. Un trofeu més europeu pel Futbol Club Barcelona. Insistim, han guanyat una Copa d'Europa l'any 91. Van guanyar 3 recopes, el 84, el 85, el 86, ara una altra, el 94, 4 recopes ja, 13 lligues, 15 copes i 5 supercopes. Aquest és l'impressionant palmarès del Futbol Club Barcelona, que avui ha superat amb un partit impressionant, un partit formidable, el Vitrols, l'Olímpic de Marsella. El públic encara cridant, està cridant des dels seus seients que els jugadors del Barça tornin al centre de la pista. Els jugadors havien marxat ja als vestidors. Veurem aviam si tornen aquests jugadors del Futbol Club Barcelona, que han posat punt i final d'aquesta manera a una temporada molt bona, insistim, una temporada en la qual van ser líders durant tota la temporada a la Lliga Sobal, però la injustícia dels play-offs, que és un sistema de competició aprovat per la Sobal, els ha fet que no puguin lluitar aquest any per al final de la Lliga i, conseqüentment, que no puguin jugar a la Copa d'Europa l'any que ve. Però, això sí, el Barça ha guanyat avui la Recopa d'Europa. Amb aquestes imatges de festa i d'alegria del Palau Blaugrana posem punt i final a aquesta transmissió. Amics, gràcies per la seva atenció i molt bona tarda des del Palau Blaugrana. Ja puedes, cuando quieras.